Senyora Millo, com vostè. Gràcies, senyor president. Senyor Ibáñez, ja li he dit que peligrosos són vostès. Que peligrosos són vostès per incompetència i per manipuladors. Diu vostè, sube el copago. ¿Sube el copago? No, perdone. Lo que puja és en milers de persones els beneficiaris. Lo que pugen són els beneficiaris. No, perdone, senyor Ibáñez, no perdone. Perquè de 7.905 persones a dia d'avui estan ja en el sistema, en la dependència, després de 16 mesos, 7.000, no, de 7.000, vol esperar, senyories, de 7.905 dependents que estan en el sistema. La retroactivitat completa pagada a 31 de març del 2016. Eixos impagos que vostès tenien a la dependència. Tornada de la paga extraordinària als nostres majors que el Partit Popular va confiscar. O això què són? Això què és? Això no és política social? No se paga en els centres diurs. Vostè ho sap, que ja no se copaga en els centres diurs, que vostès introduïren els últims anys del seu mandat el copagament als centres diurs a les persones amb diversitat funcional? Com no se li cau la cara de vergonya? Primer atropellaven els drets de la ciutadania, els invisibilitzaven, els menyspreaven, i ara se'ls posa a vostès de bandera? Vostè, de bandera, que va estar així apretant el botó de la inhumanitat constant en els pressupostos que vostès presentaven? Com s'atreveix a posar-se de bandera la lluita antidesnonaments? Com s'atreveixen vostès, que estem nosaltres així, amb un projecte de llei de funció social de la vivenda, i vostès amenacen des de Madrid en bloquejar-la? I ho estan fent allà on ixen davant una llei de funció social de la vivenda? Com s'atreveixen? Com s'atreveixen? No deurien fer-ho, eh? No deurien fer-ho, perquè no és qüestió de valentia això d'atrevir-se el que estan vostès. És qüestió de mentir, de manipular, d'estafar i d'enganyar a ciutadans i ciutadanes. Viuen molt millor els valencians i valencianes en tremendes dificultats, en tremendos casos d'emergència, en una necessitat de que tots junts ens unim per aportar solucions, però no xafant-los, que era el que passava. Si vostès se sumen al carro de no deixar de costat a ciutadans, de no deixar que ningú caiga del sistema, perquè potser no siguen de la seva classe o de la classe que li agrada a vostè rodejar-se, si vostès se sumen a aquest carro, estarem tots units en una lluita que cal unitat. I és que avui, en un debat pressupostari, en un debat d'un marc pressupostari de 2017, on hauríem efectivament estar parlant del problema valencià, que és d'ingressos i no de despeses, que això no ho discutís ningú. Ningú, ningú que no vulgui manipular, vostès no han parlat en cap cas dels ingressos. Com és possible que vingueren així sent govern parlant d'ingressos i no s'han atrevit a parlar d'ingressos? Què responsables són vostès de l'oposició? En què volen aportar als valencians i valencianes? Si en tot el món coincidís que el problema és d'ingressos i no s'han atrevit a donar solucions sobre els ingressos, vostès que governen en Madrid, vostès que governen en Madrid, i que al seu antojo utilitzen els impostos de tots els valencians i valencianes. Al seu antojo. Quan venien així i parlaven de que el problema era d'ingressos i no de despeses, ho deien en boca gran. Ja dic, quan passaven les fronteres invisibles del territori valencià, la boca se quedava xicoteta, perquè no volien ser incòmodes a Rajoy, perquè governaven allí i governaven així, i sabien que no tenien cap intenció de reformar el sistema de finançament. Però és que ara, és que ara el més lamentable és que no tenen cap tipus d'interès. Vostès no tenen cap tipus d'interès. Ja no és que siga incòmode per a Rajoy, per al senyor Beteta, que ja se n'ha anat, esperen que no el recol·loquen per ahir, o al senyor Montoro, que encara el tenim, la llosa dels valencians i valencianes. No és que era incòmode per a ells i ara no continua sent-ho. És que abans vostès també volien el sistema de finançament reformar-lo perquè és una necessitat i un deute històric i és una injustícia. Però ara que estan en l'oposició, el més lamentable és que no volen fer res per a canviar el sistema de finançament autonòmic. No volen fer res, perquè efectivament, si no, avui hauríem parlat dels ingressos i hauríem parlat de com aquesta línia de 1.300 milions d'euros és hasta poc. Ja li ho ha dit el senyor Torres, són 2.400 milions d'euros els que tenim que tindre els valencians i valencianes
i equiparar-nos a la mitja, i estaríem parlant de les coses que podem fer per a donar oportunitats i per a trencar en aquesta escletxa entre els que menys tenen i els que més tenen, entre els valencians i valencianes. Què podríem fer d'ajuda social, de protecció, d'oportunitats? Què podríem fer per ajudar als nostres sectors productius, per a trobar els nous jaciments d'ocupació, per a dir-li als joves que aquest poble, el poble valencià, li dona oportunitats perquè els seus governs estan al seu costat? Senyoria. Vostès han perdut l'oportunitat de parlar efectivament de lo important que era parlar de com entre tots podem dignificar als valencians i valencianes, dotar-los de la protecció necessària i mirar de cara a afrontar el futur en els reptes que avui ja són una realitat. Això era el que tenien que haver fet, han perdut una oportunitat posicionant-se no solament en una oposició per se, sinó en una posició irresponsable i inhumana. No m'estranya del Partit Popular. Gràcies. Moltes gràcies, senyor diputat. Sí.